dels equips que treballem al sud del Maresme som l'equip d'atenció primària o CATA i TEIA. Som un equip de 6 administratius que estem distribuïts en 2 centres, el CAP d'OCATA, que està obert des de fa 6 anys, i el consultori local de TEIA des de fa 4. Estem atenent un total de 12.000 habitants i des del primer dia fem la visita d'acollida d'aquests 9 usuaris que fan el seu primer contacte amb nosaltres. El nostre treball va dirigit cap a la visita d'acollida als nous usuaris com a eina de millora i qualitat. Aquesta primera visita és la recepció per part nostra, és a dir, el personal no sanitari, i consisteix en les explicacions verbals del funcionament del centre. L'acompanyem amb la TUAP i amb la guia de serveis. Aprofitem també aquesta primera visita per activar l'econsentiment i oferir una primera visita per tenir un primer contacte amb algun dels professionals sanitaris. D'una banda, el tríptic informatiu que aquí té els horaris del centre nostre, els horaris del centre de les urgències quan el nostre centre està tancat. Com ho hem fet? Doncs a través d'una enquesta amb 3 preguntes tancades als nostres 2 centres, el CAP d'OCATA i el consultori de TEIA. Les 3 preguntes han estat: la primera, es va sentir ben acollit el primer dia; la segona, la informació oral que va rebre va ser entenedora; i la tercera, si el tríptic informatiu o la TUAP han estat eines facilitadores per entendre i aclarir els seus dubtes. Hem recollit dades dels últims 6 mesos d'aquestes noves altes o acollides i hem encastat un total de 154 persones. I els resultats que hem obtingut són 60 nous usuaris registrats en el consultori de TEIA i 94 en el CAP d'OCATA. D'aquests, a 110 usuaris els hem fet l'econsentiment i 99 han sol·licitat la primera visita. Sobre l'enquesta de satisfacció, ens han contestat 112 usuaris, 36 no han contestat després de 3 intents, 7 han sigut impossibles de contactar per telèfons erronis i una defunció. Sobre les 3 preguntes, la primera, es va sentir ben acollit el primer dia? 111 han contestat que sí, una ha contestat que no. A la segona pregunta, la informació oral que va rebre li va semblar adient? 110 persones sí, 2 persones no. I la tercera, el tríptic informatiu i o la TUAP han estat una eina facilitadora per aclarir els seus dubtes? 102 han contestat que sí i 10 no. En base als resultats de les enquestes, podem concloure que tant el tracte com la informació es perceben com a bons, i potser podríem millorar la part escrita, reforçant les eines informàtiques com ara la programació de visites via internet. Gràcies.